Ara entraré en un tema polèmic, el pavelló del Prat. Sincerament, és com lo de l'aula de música. Jo no puc arribar a entendre que hi ha períodes i períodes per fer les coses. Hi ha moments on tu pots fer una actuació i hi ha moments on no la pots fer. Està claríssim que ara, i me'n vaig a fa uns anys, quan es va prometre que a les Flandes es faria una passarel·la, un edifici nou, 4 milions d'euros, encara me n'enric. El meu fill petit l'any que ve farà 6è i ni passarel·la, ni edifici nou, ni res de res, ni 4 milions que posava l'Ajuntament i que després ens els tornarien des d'Educació. Es van fer unes escales, perfecte, per comunicar els dos espais. Per què dic això? Al pavelló del Prat heu començat a fer una actuació quan no toca. L'actuació que es va fer de l'escala de les Flandes es va fer quan no hi havia escola. Es va fer a l'estiu, quan no hi havia els nanos a l'escola. Vosaltres esteu fent una actuació al pavelló del Prat quan hi ha entitats que estan en plenes competicions. És que és increïble. O sigui, no som el Barça, que podem anar a Montjuïc a jugar mentre estan fent l'Spotify Camp Nou aquest fantàstic que faran. No, això és Piera, i la realitat de Piera és la que és. La realitat de Piera és que hi ha un pavelló que l'actuació que voleu fer és correcta, i això des de l'Assemblea no us criticarem l'actuació que voleu fer perquè és una qüestió de seguretat, això s'entén perfectament, però no és el moment, sincerament, no és el moment. Teniu un període des de juny, que més o menys acaben les competicions, fins setembre, i no sé si l'hoquei comença a l'octubre a competir, aquí diria que comença a l'octubre, l'hoquei patins. Teniu uns mesos on podríeu haver fet l'actuació i no us ha donat la gana. O esperar-vos a la propera temporada i fer-ho a l'estiu. Jo, sincerament, és una cosa que no acabem d'entendre a l'assemblea de la CUP. Els de l'hoquei, perquè sembla tampoc. A mi m'agradaria saber on aniran aquestes entitats a fer les seves activitats, perquè no són activitats que les condicions de joc són molt específiques. Està claríssim. Sí, jo per la part que has comentat del tema de les obres que es faran amb el pavelló municipal, a veure, et comento. Quan entrem a govern, el primer que fa la tècnica és comentar-me que hi ha un informe fet el 22 de juny de l'any 2022 on posa de manifest la perillositat que tenim i que no està dintre de la legalitat, i pels esportistes és insegur el tema de com està ara mateix la tanca i tot el tema del mur de formigó. El muret que tenim. Llavors, comentant amb ella, el que fem és, això ho tenen que tirar cap endavant el més aviat possible, perquè no es va fer res durant l'any passat, tampoc es va fer res aquest estiu passat, o sigui, aquest estiu 2023 no es va fer res, no es va dotar d'una provisió per fer tot això, i només entrar, comencem a fer una dotació, fem el projecte i el primer període vacacional que tenim és el del mes de desembre. És veritat, tenim entitats que tenim que reubicar. Totes les entitats han sigut reubicades en altres llocs, van parlar amb Federació Catalana de Patinatge i tot, es va reubicar a tothom, i a més és que al desembre el tema és que hi ha 3 caps de setmana, 3 setmanes, que no hi ha cap mena de competició. Per què? Perquè es paren per tema de Nadal. Els entrenaments. Els entrenaments. Ja s'ha reubicat a la gent? A on? Què te diré? El patinatge està reubicat amb el col·legi dels Herois del Bruc i del Ginovarda i el hoquei està reubicat a Can Claramunt. El hoquei? Tots? Com que no? Per què no poden? No, digue'm, per què no pots? Perquè no està habilitat. El terra té ratlles. Allò no es pot pensar. Ja, per això igual tindríem que parlar perquè l'anterior equip de govern no ha fet... Però da igual, són les pistes que tenim habilitades a dia d'avui. És una pista que és reglamentària. Mira, perdona, és una pista que és reglamentària. És una pista que hem posat tot el tema. Els entrenaments els poden fer i es faran allà. Hem buscat una situació per posar a la gent perquè pugui fer els entrenaments i perquè pugui fer-ho tot. I ho faran allà. Una pregunta, perdona. Si tu has dit que... Jo entenc la reflexió que fas de que el mur és perillós, i això ho entenc. Els meus fills
han jugat a futbol sala a aquella pista. A futbol sala. Per tant, sé com és. I al futbol sala, en aquella pista, patinaven els nens. No amb patins, patinaven amb les bambes. I han jugat, per tant, sé el que m'estàs explicant. Però el que no puc entendre, i em costa d'entendre, és que no feu això quan hi ha l'aturada més llarga de competicions. O sigui, mira, no, deixa'm acabar la reflexió. O sigui, ja, tots els esports, o la gran majoria d'esports, del setembre fins al juny tenen entrenaments i competició. Normalment, a finals de juny, juliol i agost, i alguns fins i tot setembre, no tenen competició. Per tant, si no tenen competició vol dir que tampoc cal que entrenin. Llavors, és un període perfecte per fer les obres. Us podríeu haver esperat fins al juny i executar les obres a partir del juny, si teníeu tot el projecte fet. Senzillament executar-ho al juny. Estàvem parlant de l'any següent, Tenien que començar amb uns diners que no teníem. I després, la tècnica és la primera que va dir que no... Estic dient que comencis, no ara, que les comencis al juny del 24. Sí, espera, que estic contestant. L'altre tema era les obres, i aquí està urbanisme, i la tècnica m'ho va dir, però així de clarament, fer unes obres al mes d'agost és no fer obres. Al mes d'agost, igual que tothom, les empreses estan tancades. I ens ha passat ja amb moltíssims projectes que té damunt la taula d'obres que al juny tenien que començar i ha sigut finals de setembre i octubre i no s'han fet. Perdona que discrepi amb això que estàs dient tu, no, pues perquè això. Ciutats com Barcelona, just a juliol i agost, és quan fan la majoria d'obres perquè no hi ha tanta gent. Això primer de tot. Per tant, aquí es troba una empresa i qui paga? Qui paga aquestes obres? Qui paga? Qui paga? Qui paga les obres? Nosaltres. L'Ajuntament. Sí. Per tant, l'Ajuntament és qui posa les condicions. I l'Ajuntament és qui li diu a l'empresa: tu treballes al juny, juliol i agost. És així de simple. Qui paga mana. Això es diu sempre, no? Pues ja sí, està. però no és el que està passant fins avui. Llavors hem decidit fer aquest canvi. Bueno, no hem decidit, és que se tenia que fer. Podem estar més d'acord o menys en les dates, i siguin millors o pitjors. També et dic, aquí ens trobem en la situació de que el que puguis fer avui no ho facis demà. T'ho dic així, perquè si nosaltres planifiquem que començarem al juny o al juliol o al maig, segurament el començarem 2 mesos més tard. I t'ho dic així, és a dir... No, és que si l'any que ve... Si nosaltres diem que comencem... I escolta, si a l'agost no treballa la gent, al Nadal tampoc treballa la gent. ¿Vale? Les empreses, o sigui que no me vengas con que al Nadal, a l'agost, les empreses no treballen. Pues al Nadal ja em diràs que treballen.